Queen amb Adam Lambert tornen a Catalunya celebrant el 40è aniversari del mític àlbum Loose of the World. Reviu els grans temes de Queen, un increïble show dissenyat per deixar-te sense alè i amb un Adam Lambert espectacular. 10 de juny, Palau Sant Jordi. Entrades a la venda a LiveNation.es, Ticketmaster i El Corte Inglés.